autora és la senyora Anna Maria Picoulà i Coll, de Ciutadella de Menorca. Com és tradicional en aquests Jocs Florals, la poeta guardonada, que és la senyora Anna Maria Picoulà, aniran a cercar la reina d'aquests Jocs Florals. Que, per favor, senyora Picoulà, digui, per favor, en el públic, qui és la reina. La reina és la meva neta Maria Caules Caules. Doncs endavant. Immensament et sento en el meu cor, com un tifó que full i m'enamora, perquè jo visc en la tangent d'un nord, perdut en el silenci de l'aurora. Immensament somio encara amb tu, com un miratge que es dibuixa en tu. Immensament desitjo sols escriure aquest amor que vaig crear dins meu, talment un ésser viu que vol ser lliure i prendre forma humana als ulls de Déu. Immensament sospiro aquest desvari per defugir el desèrtic escenari. Immensament vull viure el seu caliu que inflama el laberint del meu deliri i resta en l'amplitud de l'ombradiu que em posa un gaudi a dins d'un foll martiri. Immensament desperta, vull besar el dolç fantasma fos potser demà, però aquest joc del somni continua, sense ni un bri de llum en la nit crua, sols amb la il·lusió del pensament, t'abraço cada dia immensament. Que deslliura la febre d'aquest cor i enregira per dins un riu salvatge que em besa delirant amb foll acord. Mentre desgrana el cel rubins d'estrelles, m'invita a veure el flanc de les estrelles. La nit ondula el somni pelegrí que trena mil cançons en l'abraçada i en el silenci llaura un nou camí entre l'incendi gràfic d'una albarda. Per tant d'amor soc filla de l'atzur que il·lumina el teu viure tan obscur. La nit ondula, el somni en la carícia que em transporta veloç de vers a l'espai, indòmit que fa culte a la delícia, en les coordinades del desmai. Com solstici de l'aigua m'enamora i em vessa el càlid nèctar per penyora. Esclaten les roselles del delit que m'inflamen de roig cada sentit. La nit ondula, el sol
Com heu pogut veure, aquest poema està tan ben elaborat, de veritat, una obra d'art, preciós. A més, aquests variants que té tan exactes,